Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Hola, benvinguts a un altre dijous del punt de trobada del Casals en Xarxa, que ja portem, doncs, com sempre diem, ja més d'un any. Estic molt contents, estic construint, doncs, tota una idea exterior, i sempre, sempre, sempre molt, molt agraïts a tots els que ho heu fet possible, a tots els que ho heu fet possible, a tots els que hi esteu participant, als casals d'arreu, des de l'Equador, casals de l'Equador, de Paranà, d'arreu, no? que l'estem fent possible, aquest programa, i que tan interessant ens ha estat, doncs, tots els personatges que hi hem tingut, tots els debats que hi hem tingut. Realment, doncs, estem, doncs, com sempre, doncs, molt, molt, molt contents de tornar a estar aquí un altre dijous amb vosaltres, tots junts. I, doncs, avui tindrem en Jep Bonet, que és el president de la delegació del Consell per la República a Perpinyà, en un moment que tindrem aviat eleccions de representants pel Consell per la República. I aquí a vegades ha sortit aquesta qüestió també des de casals catalans, des del Catalunya Exterior, de quin paper juga el Consell per la República, com hi podem participar. Pensem que és un tema que és molt actual i serà molt interessant, a més perquè és des de Perpinyà. És una perspectiva que ens interessa molt, que en Patrick sempre ens reclamava que tinguem, i doncs estem molt feliços de tenir-te aquí, molt agraïts, Jep Bonet. I bé, com sempre, començarem amb l'agenda que ens ha preparat en Santiago i la Neus Tosset, presidenta del Casal de Guayaquil. Hola, la Neus està... Per les xarxes del casal, dels casals d'Equador, YouTube i Facebook, i per la Ràdio Amèrica Barcelona, això s'emet, doncs, els dimarts. Moltes gràcies també a la Ràdio Amèrica Barcelona i especialment a en Germà Capdevila. Tenim l'agenda? Sí, ahí está l'agenda. Bueno, esta vez la Neus está de viaje y me toca a mí chapucear el catalán. ¿Estás preparada para el viaje de noviembre a recoger? Sí, está practicando. Buena tarde y buena nit. Tots seguim presentant l'agenda de Casals en Xarxa. Els passats esdeveniments tenim el Casal Català de Paranà en llengua petita, Casal de Paranà també per joves i adults, les classes i tallers de català. El Casal Català de Guayaquil continua tots els dissabtes amb els seus diferents nivells i grups de llengua catalana. I el Casal de La Plata convida els nens i nens a participar en el projecte de vídeo Heroïnes i Héroes. Inscripcions van acabar a fin d'aquest mes. En Quizón vamos a tener a Ferran Luis Rodríguez Rodríguez desde Quétaro, y en Punt de Trobada vamos a tener a la Lidia, al Roger González Calvet desde los Pirineos, y vamos a tener en Arquitectura y Arts a los candidatos para dirección de la Casa de la Cultura Núcleo del Guayas. En el Cinema El Casal van a tener Canostra y Corazón Gigante, el país convidado. De ahí en Quinichat, Olives Adobadas. Y en
Diálogos para mañana al poeta Iván Oñate. Aquesta setmana vam a tenir a la Marta hace uns minutetes. Ara Jep Bonet, vam a conversar amb ell. Y de ahí tenemos Arquitectura y Arts, De los dientes a los óleos, una odontóloga, una dentista descendente catalán que va a conversar con, que conversará con la Gisela, como siempre. El dissabte tendremos Trencadís, el fin del taller. I d'ahir el diumenge, temps de lluvia amb la Embajada de Catalunya, el Casal Català de Quito, Clubs Orfeó, una bona pel·lícula. D'ahir Palestra Online, des de São Paulo, de Tapies a Barcelona, Queenie Chat, Beguda de pobre. Más endavant, Chunichat també, Pebrots en vinagre. I Cinema al Casal va tenir, tendrà Marlene, no Marlene, el corto català, i d'ahí tendrà El País Invitat, Japó, Cuentos de Luna Pàlida. Y más endavant tendrá Muñequita Linda y La Disappearance of My Mother, el concurso del Día del Libre y de la Rosa está a poco de acabar, poco tiempo para entregar los poemas, Marta. Sí, 14 días. 14 días. Ajá. Y también tenemos para lenguas indígenas y castellá. Y finaliza el taller. De ahí tenemos Disrupciones, una serie de webinars en el Casal de la Plata. Y Americanistas de Cataluña, octubre de 13. Tot en casalsenxarxa.cat, agenda@casalsenxarxa.cat, fin del prop diju. Y me perdonan la destrucción que he hecho del catalán. Moltes gràcies, Santiago. Esports. Bé, doncs, passarem doncs, a introduir un moment en Jep Bonet. Deia, moltes gràcies per la teva presència. Ja ho dèiem, que ets president de la delegació del Consell per la República de la Catalunya Nord, professor d'Història a la Catalunya Nord. Dius que eres periodista en un passat llunyà i que va ser cap de colla i també doncs, president de la delegació de la reivindicació de la Casa Macià, no? De la recuperació de la Casa Macià. Són les dades una mica que hem trobat així per Google ràpidament. Molt benvingut. Pensem, com dèiem, que és un bon moment, també molt oportú, justament perquè estem a portes de començar tots els processos també de les eleccions, no? De Consell per la República. Moltes gràcies per la teva presència. No, gràcies a vosaltres. De fet, un plaer, no m'hi esperava, que em convidéssiu aquí a participar de tan lluny, però és un real plaer i provaré de portar totes les explicacions que tinguin importància. Estem en un moment important perquè de moment, si voleu, són els membres que van fundar aquest
que dirigeixen aquesta institució des de Bèlgica, doncs, són els consellers que van marcar l'exili per no haver de respondre davant de la justícia espanyola després del referèndum de l'1 d'octubre del 2017. El que, com ho deies molt bé, l'important és que ara aquesta institució s'està... Em sentiu? Em sentiu? Ara sí, ara sí. Ara sí, fins ara no gaire. Era culpa nostra. Que sí, com ho feies remarcar, Cristian, sí que és important perquè aquesta institució ara es dotarà d'una assemblea, d'un Parlament, per dir les coses senzillament. Seran 121 membres i 121 parlamentaris. Aquests elegits després escolliran el govern i el govern escollirà doncs, el seu president. No sé si serà el mateix president, evidentment no sé si es presentarà, però diguem que entrem ara en una fase de, com diria, de regles democràtiques i realment ens constituïm ara com una entitat plenament democràtica i que és el pas següent a l'equip que va fundar aquest Consell per la República. Això doncs em sembla important de dir. L'interès potser per a nosaltres i per a vosaltres és que aquest Consell per la República, que compta actualment quasi bé 100.000 membres, tothom pot adherir al Consell. És a dir, no només de Catalunya o dels països catalans, des d'Amèrica Llatina també es pot inscriure amb el Consell i participar a la votació. Dic això perquè aquesta votació que arriba doncs, a començament d'octubre, si no m'enganyo, per apuntar-se, per inscriure's amb el registre ciutadà del Consell, fins al 26 d'aquest mes d'agost, la gent que s'inscrigui encara ara podrà participar a la votació. Després se pot inscriure igualment, però ja no entrarà en aquest procés de votació. Bé, doncs no sé si he sigut molt clar amb les meves explicacions, però si no feu preguntes hi provaré d'aclarir una mica. Sí, no justament també la idea era aquesta, que falta poc justament per poder-hi participar i és aquest concepte també de ciutadania digital. Ens ho podries desenvolupar una mica més? El concepte que tenim des del Consell és que aquest projecte no es limita pas al Principat. I també va més lluny que els països catalans. És a dir, que qualsevol persona que sigui de la nacionalitat que sigui i que vulgui entrar en aquesta participació del Consell, en aquest projecte cap a una república independent catalana, ho pot fer. I quan dic que ho pot fer d'una manera molt concreta, perquè a nivell de funcionament intern, la geografia està dividida en circunscripcions. Què passa amb aquest xic? Hi ha, evidentment, circunscripcions catalanes, circunscripcions dels països catalans, com la nostra. Però també hi ha una circunscripció. Ja m'ha passat la foto, ja li aviso. Hi ha una circunscripció al resto del món. Perquè tingueu una idea. ¿Quién habló? ¿Alguien ya habló con ella? Ya, no, 121, porque lo van a mandar un correo a comunicación y uno tiene que responder desde el centro comercial de la rotonda diciendo quién no va a ir a retirar y con qué número de ser. Ya, okay. ya le pregunto a quién va a mandar a ver. De Cataluña, eso sí, de Cataluña principal, voy a decir. I els 81 que queden venen de totes aquestes circunscripcions de ciutadans de la base. I no només de Catalunya, insisteixo, de Catalunya, dels països catalans i de la resta del món. Per exemple, jo que m'estic a Catalunya Nord,
no és pas que sigui molt, però malgrat tot té la seva importància. És petit Catalunya Nord, eh? I tindrem nosaltres un representant de Catalunya Nord dins aquest Parlament català. A nivell d'Europa són dos representants i a nivell de la resta del món són dos altres representants. Bé, pot ser poc. Això correspon una mica a les inscripcions que hi ha al Consell, evidentment, i doncs és una... Bé, no sabria pas explicar tècnicament. És a la vegada la població concernida i el nombre d'inscripcions al Consell que han determinat aquestes circumscripcions. No sé. Quina és la tasca una mica de la delegació del Consell a Perpinyà? Si vols, una delegació, veiem, quan encara no es parlava dels consells locals, nosaltres ja vam proposar a l'equip de Waterloo de crear aquesta delegació a Catalunya Nord. Era per fer com una ambaixada, per fer com un pont entre Brussel·les i la resta de Catalunya. Doncs, vull dir, ni més ni menys que una delegació, és a dir, que la delegació parla en nom del Consell quan es tracten de coses de casa nostra, senzillament. Perfecte. Llavors, per inscriure'ns al Consell per la República, com ho podem fer? És senzill, tinc entès. Bé, jo en sóc, eh? Jo en sóc. És molt senzill. A més, com que ara una de les activitats que tenim aquí a Catalunya Nord és fer precisament inscripcions, anem als mercats i trobar amb la gent, explicar una mica tot el procés i fer inscripcions, i doncs, efectivament, és una cosa molt senzilla. Puc explicar ràpidament. Són tres etapes. Bé, primer, vas amb la pàgina web del Consell per la República, doncs vas amb el Google, Consell per la República, i te sortirà de seguida la pàgina del Consell per la República. Amb l'acolliment que hi ha en aquesta pàgina hi ha una finestra que posa festa del Consell, cliques i a partir d'aquí comencen tres etapes. És a dir, que hi ha una primera etapa que és la creació del teu compte. Em sentiu? Sí, sí, justament el Santiago ho està compartint. Una finestra, doncs, que es diu Festa del Consell, doncs comença el procés d'inscripció, són tres fases. Una primera etapa que crees el compte amb un nom d'usuari, amb una contrasenya, això és la primera etapa, doncs, clàssic, com si s'obre un compte a qualsevol lloc. Segona etapa serà la teva identitat, és a dir, que entres les dades, nom, cognom, adreça i lloc de residència. Això és la segona etapa. I per acabar és el pagament. El pagament de la quota, hi ha múltiples possibilitats, però el pagament d'inscripció de base és una inscripció puntual, és a dir, que pagues una vegada per totes i no es fas de renovar ni cada any ni cada mes, i és per 10 euros. Doncs vull dir, és una cosa realment que tothom hi pot entrar. El preu no és el que condiciona, evidentment, que puguis entrar amb el Consell. Després hi ha moltes modalitats i pots triar de pagar una quota mensual, anual, però jo dono aquí la condició de base per entrar al Consell. Doncs són 10 euros per una quota que no té límit de durada. I des d'aquí, des de l'exterior, diguem... Exactament igual. Hi ha mètodes de pagament que ens funcionen perfectament. Aquí ho fem amb la targeta de crèdit, suposo que funciona igual, eh? Doncs entres les dades, com deia,
les dues primeres, vull dir, no hi ha res de més senzill. El pagament, jo, evidentment, no ho he practicat des de fora d'Europa, però nosaltres que ens trobem a l'estat francès, vull dir, quan fem un pagament per targeta bancària, no hem tingut mai cap problema. Però cal això, cal mirar en compte de posar ben bé pagament puntual, i puntual la base són de 10 euros, encara una vegada no. Després, sí, perdona, això no sé pas si és important, però aquí ens ha fet molta il·lusió també que s'hagi posat una targeta com un carnet d'identitat físic. Sí. Però això no és pas el fet de tenir aquesta targeta que siguis... vull dir, no té res a veure amb el fet de ser... Tu pots ser membre sense tenir la targeta. I com que també es fa per enviament postal, no sé massa si ho he d'aconsellar des d'Amèrica, però en tot cas aquí ens funciona perfectament. Cal esperar una mica perquè hi ha molta demanda, però també hi ha la possibilitat, doncs, de tenir aquesta targeta. L'interès d'aquesta targeta és que ens dona accés a tota una sèrie de, com diria, d'avantatges amb les societats que reconeixen. Poden ser supermercats que ens fan rebaixes i coses d'aquest tipus. Però això, ara estic parlant, evidentment, d'Europa. No sé pas en quina manera això es podria aplicar a Amèrica. En tot cas, el que sí que és segur és que a nivell d'inscripció al Consell es fa a tot el món, això és... Ja és el cas, Doncs vet aquí. Molt bé, interessant. No hi ha cap dificultat tècnica, en tot cas, i com tampoc hi ha cap dificultat, em sembla, a nivell de cost. I tenim ja 6 dies per fer-ho, per encara participar en les votacions. Sí, perquè... Me sembla que és el 26... No, però me sembla, segur. És el 26 a partir de mitjanit. Fins al 26 a mitjanit tenim temps. Veiem, després també us hi podeu inscriure, però diguem que si l'inscripció es fa abans de la data que acabo de dir, participareu en el procés aquest electoral que deia abans. I una pregunta una mica... Ja passant el fet de la Catalunya Nord, que parles des d'allà, que ens interessa molt. El procés català, jo crec que ha revifat el sentiment catalanista també a la Catalunya Nord. No? Com és això? Com sí, completament. Veiem, no sé com ho qualifica. En tot cas, el que acabes de dir és una realitat. M'ha sorprès una mica, és a dir, que des de que hi ha aquest procés cap a l'independència de Catalunya, molta gent a casa nostra que no s'interessava massa amb aquestes qüestions, ara s'hi han posat i efectivament es pot parlar de revifalla en aquests últims 10 anys, una cosa bastant impressionant, sí. Exacte, ha tingut un protagonisme molt especial també, no? Des de les urnes... Sí, diguem, no va començar amb les urnes, però les urnes és el que va donar més visibilitat. Després hi va haver tota una sèrie d'actes, no sé si recordeu, fa una mica més d'un any hi va haver un acte a Perpinyà on es va aplegar 150.000 persones quan el president Puigdemont va poder venir. Doncs sí, hi ha una implicació real interessant. Jo, la meva anàlisi, si vols, és que aquí a Catalunya Nord el tema del català era principalment un tema cultural, folclòric, molt interessant, vull dir, no és cap crític el que faig, però ens havien d'una certa manera, ens havien, potser nosaltres mateixos, no sabria dir, arraconat cap, diguem, la part cultural. I el que ha passat, doncs, amb aquest procés és que molta gent s'ha donat compte que podíem participar en un projecte polític d'alliberament nacional i això ha creat molt d'interès per molta gent de casa nostra, sí. Molt bé.
Si et sembla, passarem a les preguntes de tothom, eh? I que és la secció que li diem Xat Obert. No sé si posem el vídeo de sempre, que és una mica de teatre, perquè no li acabem fent gaire de cas, però és un vídeo de consells de com preguntar i tot això. Com vulgueu. Xat Obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu. 30 segons. 30 segons, etcètera. Bé. Endavant amb les preguntes. En Patrick, aquest cop, com sempre, durant la tradició, ha estat el primer que ha demanat d'intervenir. No hi és en aquest moment. Ha sortit. Ha sortit. Sí, ha sortit. Bé, doncs, sí, mentre no en surten... Patrick, ara s'ha desmutejat. Mercè. Aquí té, la Mercè volia preguntar, em sembla. Sí. Molt de gust. Bona tarda o bona nit. A vosaltres és bona tarda, no? Perquè... Sí. Sí. Des d'Argentina, per anar. Jo estic a Paraná, Entre Ríos, Argentina. La pregunta és perquè vostè ha dit que podrien ser de Catalunya, dels països catalans i de tot arreu, i que sigui catalans o no catalans. Exacte, exacte. La pregunta és si aquesta possibilitat no es podria portar a que entri gent per boicotejar. Sí. Una pregunta. Sí, sí, no, totalment. Veiem, evidentment, jo ara... personalment no crec, perquè me sembla que la gent que vindria aquí amb mal esperit, no, de moment no n'he vist cap, perquè fem reunions d'aquest tipus i de moment, en tot cas, i ja compta uns 100.000, aviat arribarem a 100.000 membres, de moment no s'ha notat. Que això no es produeixi, no tinc pas cap bola de vidre, potser sí. Potser si això passa caldrà repensar el funcionament, però de moment no cal. De moment, que sigui la gent de Catalunya, Països Catalans o de la resta del món, de moment no hem tingut cap actitud així de voler sabotejar el projecte, de moment. He de dir-li que em sembla magnífic i molt democràtic, però jo visc a l'Argentina, o sigui, per això és aquesta pregunta, diguem, no? Moltes gràcies. Amb el ple. Així, continuant amb qüestions pràctiques, també, amb quin és el límit d'edat per inscriure's al Consell? N'hi ha o no n'hi ha? Les meves filles s'hi poden inscriure? 16 anys. O s'hi poden inscriure? 16 anys. Sí. Sí, a partir de 16 anys. Però de nacionalitat? No fa falta tenir una nacionalitat... No fa falta. Lloc, no? La cosa és que, això que deia abans, és a dir que si, és a dir, quan hi haurà eleccions, tu podràs votar pels càrrecs electes que vulguis, això seran els càrrecs electes de Catalunya Principat, n'hi haurà 40, tu podràs votar fins a 30 noms, en canvi, a nivell de circumscripció, la gent que, per exemple, vota d'Amèrica Llatina, votarà a la... tindrà dues candidatures possibles i, doncs, votarà per aquests dos candidats que corresponen a la zona món. No sé si em faig entendre. És a dir, que tu no votaràs pels ciutadans que són a la comarca del Penedès o... els votaràs per l'espai geogràfic que és l'espai mundial. Que correspon, en aquest cas. Sí. I que tu podràs exigir responsabilitats, diguem, a aquests representants. Sí, tindreu dos representants. La zona món, sense comptar Catalunya ni Països Catalans, tindreu dos representants.
Home, ja és millor que el Parlament de Catalunya, que no n'hi tenim cap. Exacte. Sí, sí, sí. En nombre, més o menys, és, em sembla que el Parlament de Catalunya té 135 diputats. El Consell per la República en tindrà 121, doncs és una cosa bastant, en nombre, bastant semblant. Però, malgrat tot, hi ha una cosa que em sembla interessant, és que, com dirien, i de fet hi ha dues votacions. Hi ha la votació pels qui ja són elegits, que ja són electes, doncs 40, i 81 que venen realment de la base, és a dir, gent que no es presenta amb un partit polític, no, ciutadà que es presenta com a ciutadà. I això són, serà la majoria dels elegits, és a dir, 81, que venen de, realment de la base. Una part seran càrrecs electes. Això, 40. I d'altres, ciutadans. Ciutadans. De Catalunya, de catalans o del món, sí. No sé si m'interessa més preguntes, és que m'animo, però aquí... L'altre dia just en parlàvem, el que sempre ha costat un... a vegades aquí, no, que hem parlat d'això, no? Entendre-ho és una mica la funció que pot desenvolupar el Consell. Sempre es fa aquesta comparació, no? D'aquests 100.000, que de fet és molt, passéssim a 1 milió... Veiem, sí. Seria és molt important. Jo em sembla que 100.000 estem molt per sota del que hauria de ser, però no és la qüestió, això. Què farem? Vull dir, el Consell per la República, evidentment, no té cap intenció de, com diria, de fer la mateixa cosa que el govern de Catalunya o el Parlament de Catalunya. Són dues coses completament diferents. És a dir, en un cas, el Parlament de Catalunya no deixa de ser una institució autonòmica a dins de l'estat espanyol. L'interès del Consell és precisament que ens trobem a fora del que podria ser una repressió per part de l'estat espanyol. És en aquest sentit que treballem nosaltres, és a dir, internacionalitzar la causa, és a dir, tots els processos judicials que estan en curs, i hi hauran grosses sorpreses que arribaran molt aviat, perquè no dubteu un segon que a nivell d'Europa la justícia europea està d'aquí poc, vull dir, deixarà la cosa ben marcada. És a dir, que ja tenim decisions de justícia a Europa, però són decisions de justícia que venen de països d'Europa. És a dir, que hi ha hagut decisions de justícia a Escòcia, a Bèlgica, a Alemanya, a Suïssa, doncs no deixen de ser decisions a nivell d'un país europeu. En canvi, el que està ara s'està preparant són decisions de justícia a nivell de tota Europa. Concretament, això voldria dir que d'aquí un any o poc més d'un any l'estat espanyol, les autoritats espanyoles es veuran obligades de deixar entrar els exiliats. És a dir, cal veure com una possibilitat, i més que una possibilitat, que d'aquí pocs mesos tots aquests exiliats que viuen a Bèlgica o a Suïssa puguin entrar en territori de l'estat espanyol. Això pot arribar molt. Ja comencem a ja tenir més mans. En Patrick ha tornat i després hi ha en Robert, des de Mèxic. Patrick, endavant ara. Hola. Sí, bon dia a tothom. Sí, dues preguntes. Primer, sobre el futur de Catalunya Nord, si en algun moment pugui integrar-se a una Catalunya independent, hi hauria d'haver-hi un període transitori en què estigués d'una manera o una altra lligada a les comarques gironines, una mica com l'Aran, amb el Pirineu, o entraria directament amb una estructura administrativa, una regió o regalia pròpia, les comarques gironines. I per cert, l'entrada de la Catalunya Nord, segons el Consell, hauria de suposar que s'augmentés
el nombre de diputats d'escons al Parlament de Catalunya? Bé, és una pregunta, evidentment, complicada de respondre. Diguem, jo te puc donar el meu punt de vista. Bé, de moment és evident que el que s'està jugant ara és l'independència de Catalunya Principat. Això em sembla que no hi ha cap dubte aquí. Que després, efectivament, la resta dels països catalans es puguin incorporar o no, jo, evidentment, ha de ser possible, però sempre ha de ser de manera democràtica. És a dir, que si això passa, i confio que passi, s'haurà de consultar la població, o que sigui del País Valencià, o de les Illes, o de Catalunya Nord. Vull dir, estem amb institucions i administracions completament diferents, doncs l'incorporació de Catalunya Nord a una futura Catalunya independent s'ha de fer també de forma democràtica, és a dir, consultant la gent. Això dit, això d'un punt de vista administratiu, d'un punt de vista de polític, d'un punt de vista històric, em sembla que podem dir clarament que Catalunya Nord és Catalunya. És a dir, que Catalunya Nord finalment és d'una certa manera el bressol de Catalunya, ja que és des d'allà que s'ha començat la reconquesta i que des d'allà podríem dir que ha nascut la nació catalana a Catalunya Nord. Només recordar que Guifré el Pelut és originari de Catalunya Nord. Bé, doncs això, m'agradaria poder dir, sí, Catalunya independent i nosaltres ens hi posem de seguida, seria genial, evidentment. Me sembla que la realitat serà, malgrat tot, una mica més complicada. Cal primer, me sembla, recollir l'adhesió d'una majoria de nord-catalans, que actualment jo diria que no és el cas. És a dir, que si avui feu un sondeig a Catalunya Nord i que es demana què faríeu en cas que Catalunya s'independitzés, me sembla que la majoria no voldria integrar de seguida una futura Catalunya independent. Però no ho sé, això són coses que dic sense tenir cap sondeig davant. Però em sembla que la primera etapa seria efectivament de comunicar, de fer política, de fet, i de sensibilitzar encara més la gent, que això, tot i que hagi començat amb el procés, encara hi ha molt de camí per fer, perquè la gent a casa nostra, a Catalunya Nord, vulgui majoritàriament fer part d'una Catalunya política, d'una Catalunya republicana i independent. No sé si ha quedat clar o no amb les meves explicacions i el meu punt de vista. Ara, tenim una pregunta d'en Robert González, de l'Orfeo Català, de Mèxic. Hola, bona nit, bona tarda des de Mèxic. Bona tarda. Doncs moltes gràcies per estar aquí i per la tasca que feu a la Catalunya Nord, que és molt important, no? A tota la part de Perpinyà, Cotlliure, etcètera, no? I bé, la pregunta és sobre els consells, com has dit, consells locals, no? Perquè, a veure, la pregunta que ens fem alguns activistes, per exemple, aquí, tots els que estem aquí, som de casals catalans a l'exterior, i alguns també som de la ANC territorial del nostre país, també vam ser o som del CDR, i alguns fins i tot d'algun partit polític. Llavors, què aporta de nou els consells locals? Quina és la funció que té? I si ens val la pena crear una altra estructura, o millor estem duplicant, o no ho sé. És un interrogant que tinc, no? Què pot motivar a crear el Consell Local del Consell per la República de Mèxic, per exemple, no? Si ja tenim tantes coses i som poca gent, en realitat, no? Veiem, el Consell Local per la República a Mèxic, de moment, no seria possible, perquè els consells locals
ocupen el territori de, del Principat. Això, d'entrada. Després, la pregunta que em feies, finalment, és una pregunta que sovint ens fan aquí, és que jo ja estic a l'ANC, ja estic a Òmnium, ja estic a Pertot, i què canvia? És que canvia molt quan tu... estem parlant d'una institució aquí. Estem parlant d'una institució. Una institució que se dotarà aviat d'un Parlament, amb un govern elegit, o serà una elecció telemàtica, clar, però vull dir, amb la tecnologia actual es pot molt bé organitzar eleccions telemàtiques. Aquí parlem d'una institució. Me sembla que comparar el Consell amb Òmnium o amb l'ANC, estem parlant de coses diferents. Tu entres en una associació perquè pagues una quota. Aquí la gent que serà elegida en funció dels resultats electorals. Estem en un altre món. En canvi, aquí ens fan la pregunta més per la delegació. Per què consells locals a Catalunya i per què delegacions a Catalunya Nord o a les Illes Balears? No sé si heu vist que se n'acaba d'obrir una a les Illes Balears i aviat n'hi haurà una altra al País Valencià. Quan fem aquestes delegacions és perquè plantegem les coses del punt de vista de països catalans. Però no existeix, però seria perfectament possible fer una delegació a Amèrica Llatina. Cap problema. De moment ningú l'ha proposat, però quan nosaltres ho vam proposar, perquè això també passa, és a dir, que la creació de les delegacions s'han fet perquè hi ha hagut la demanda, no pas perquè ens han dit a Waterloo que s'havia de fer. És perquè hem anat a Waterloo per dir estaria bé que hi hagués una delegació a casa nostra. Doncs, vet aquí la situació. Sí, insisteixo, fer part d'una associació, sí, és molt, molt digne i ha fet molta feina l'ANC i Òmnium. Ser membre del Consell per la República, entrem en una institució. Així ho veig, personalment. No sé si l'explicació és... si he contestat exactament la teva pregunta, però si hi ha coses que et semblen més que ens de ser aclarides, demana, provaré de completar, si cal. D'acord, gràcies, Jep. Gràcies a tu. Tenim la pregunta de David Pogavida, delegat de la Generalitat del Con Sud d'Amèrica. Què tal? Bon vespre a tots. Se'm sent, oi que sí? Sí, benvingut. Agrair, evidentment, la presència del convidat i l'explicació que ens ha donat. Jo vull aprofitar, sobretot, el coneixement que té de la Catalunya Nord per fer alguna pregunta més enfocada a això, no? I no tan centrada en la temàtica o en el que estava centrat les seves reflexions. Bé, de tots és coneguda que en els últims temps a França hi ha un primer ministre, no?, que té l'origen a la Catalunya Nord, de fet era alcalde de Prada, i, vulguem o no, doncs, té un cert coneixement de la zona, i fins i tot m'atreviria a dir que teòricament hauria de tenir una certa sensibilitat. És veritat també al mateix temps que França és un país molt centralista, la veritat és que en això s'assembla bastant a l'estat espanyol o fins i tot potser més, i suposo que des de la perifèria doncs, això es deu portar i es deu observar amb alguna opinió. No? No sé si la primera pregunta aniria per aquí, no sé si el fet que hi hagi un primer ministre molt vinculat a la Catalunya Nord, si teniu la impressió que hi ha hagut un cert canvi en alguns aspectes. I la segona pregunta estaria una mica relacionada amb això i fa referència a aquesta llei sobre les llengües
que es va generar fa uns mesos, em sembla que era el mes d'abril, després es va com revocar, eh? I per tant tampoc sé exactament en quin punt està ara tot això, però està clar que va ser una llei que des del Principat es va veure com una bona notícia, no? Tenint en compte que França tampoc s'havia caracteritzat històricament per preservar, defensar o intentar plantejar polítiques que permetessin defensar algunes de les llengües que es parlen dintre del que és el territori, no? Bé, no sé, sobre aquests dos aspectes sempre és molt interessant saber la vostra visió tenint en compte el coneixement que teniu sobre el terreny. Gràcies. Bé, doncs la teva primera pregunta, pel tema del primer ministre, que és un primer ministre sí, que era alcalde de Prada, com has dit, i que, a més, parla català, perquè la seva dona és catalana, ell és occità, però la seva dona és catalana, i va aprendre el català quan anava de vacances a Cerdanya. Bé, doncs la sensibilitat, en teoria, podem pensar que la té, si no, no hagués pas fet esforços per aprendre el català. Això dit, és un ministre francès, i tu mateix acabes de dir, França és molt centralista, efectivament, la tradició francesa és molt, molt i molt centralista des de la Revolució Francesa, i ens deixa molt poc marge de maniobra pel temes, diguem, de les llengües o de les cultures dites regionals, perquè ells parlen, evidentment, de llengües regionals i en cap cas de llengües que puguin fer referència a una nació. El que ha canviat? Res. És a dir, no ens enganyem, eh? Aquesta gent poden tenir una sensibilitat, però primer de tot són jacobins. Són jacobins, diria, d'educació i d'estudis i de tot el que han fet durant la seva vida quan entren en el món de la política. Doncs això per la teva primera pregunta. Jo no espero res d'un Castex, doncs és el nom, d'aquest primer ministre. Després hi pot haver, malgrat tot, algunes connexions interessants, perquè hi ha molts electes de casa nostra que el coneixen precisament de quan era alcalde de Prada, i que li poden trucar i que li poden comunicar directament amb ell. I això podria, jo de moment no ho he vist, però podria eventualment ajudar alguns dossiers locals. Dossiers locals, eh? No estic pas parlant de referèndums i de coses així, eh? Estic parlant de coses molt més locals. Bé, de moment no he vist res. És a dir, que ja fa més d'un any que ocupa aquesta funció i de moment no he notat res. Al contrari, eh? És a dir, que el seu govern, com ho has dit, era la teva segona pregunta, el seu govern és qui ha presentat doncs un recurs al Consell Constitucional contra aquesta llei favorable a l'ensenyament de les llengües regionals, i és el seu govern que ho ha fet, això. No dic ell directament, però és el seu govern malgrat tot. És a dir, arribem amb una cosa bastant al·lucinant, és a dir, que aquesta llei Molac, que és el nom d'aquest diputat bretó que va presentar doncs aquest projecte de llei, resulta que aquesta llei va ser adoptada per gran majoria a l'Assemblea Nacional i al Senat francès, cap problema, vull dir, realment amb una majoria amplíssima, una llei que canviava bastant les coses perquè es reconeixia oficialment l'ensenyament de les llengües regionals, doncs del català aquí dins, amb l'ensenyament immersiu, que això és molt mal vist a l'estat francès, perquè, evidentment, ensenyament immersiu vol dir que l'alumne només aprèn la llengua regional. Això per molts jacobins és una cosa impensable, però la llei va passar. La llei va passar i al final hi ha alguns diputats de l'Assemblea Nacional que van presentar el recurs. Aquests diputats, no cal que digui, que venien quasi bé tots de la regió parisenca o del nord de França. És a dir, regions que no tenen llengües regionals. Ho van presentar al Consell Constitucional i el Consell Constitucional
no ha pas anul·lat la llei, però l'ha buidat, diguem, de la seva substància, principalment el tema de l'ensenyament immersiu. Bé, ara no em recordo quina era la teva pregunta precisa. Això, l'estat actual de les coses és que d'aquí pocs dies tornem a l'escola, és a dir que si això que acaba de decidir el Consell, el Tribunal Constitucional, s'aplica a la reentrada, voldria dir que totes les escoles que fan aquest tipus d'ensenyament es podrien trobar d'aquí pocs dies amb l'impossibilitat de practicar aquest tipus d'ensenyament immersiu. Això ens han assegurat que no passaria perquè semblaria ser que el Macron, el president francès, és ell favorable en aquest ensenyament. Però bé, això són paraules, eh? És a dir, que de moment, de coses concretes, sabem de manera molt clara el que ha decidit el Consell Constitucional i sabem també de manera molt, molt clara que el govern, doncs, i a la demanda de Macron, ha fet un, com diria, ha creat una comissió de treball i ja s'està provant de trobar una solució per a... justament per salvar aquest ensenyament de tipus immersiu. Però tot això queda molt penjat, de moment. Ens diuen que no tindrà conseqüències, però què passarà? Jo crec que tant com hi hagi aquest govern, no hi haurà conseqüències. Però suposo que sabeu que al mes de març hi haurà eleccions presidencials de França. Doncs depèn de qui vingui, tenint en compte la decisió del Tribunal Constitucional, podria tenir conseqüències dramàtiques per l'ensenyament del català a casa nostra, sí. No sé si has sigut molt prou precís amb la teva pregunta. Sí? Molt bé. Que molt. Tenim la pregunta de l'Enric Larreula. Davant, Enric. Sí, a veure, no sóc jo qui vol preguntar, sinó la Cristina. Hola, bona nit a tothom. Estic aquí. Bona tarda. Mira, jo vull comentar dues coses. Una pregunta que havies comentat. No et sento massa bé. No sé si parles lluny del micròfon. M'acerca el micròfon. Et pots apropar del micròfon? Hi ha com un eco una mica. No sé si ho veiem vosaltres. Solo tienes que acercarse un poco más al micrófono. Eso, así. Sí. El que pregunto es que el company de Néstor va preguntar la possibilitat de muntar un Consell de la República a Mèxic i la resposta va ser que no era possible. Demano que se revise perquè jo crec que sí que és possible un Consell local a Mèxic. I una altra cosa que jo voldria afegir al tema que has explicat molt bé, Xef, què és el Consell i què marca la diferència, és que és també, que és la, de moment, és l'única república tangible que tenim a l'abast, és aquesta. I aquesta existeix, és institucional i està totalment fora del control de l'estat espanyol, el qual és fonamental, perquè podem fer sense la intervenció i la ferida que causa sempre a les nostres institucions, a les nostres associacions, aquí en Espanya, que estan controlades en la compta, controlades i perseguides. Aquest no. I per tant, sí que em sembla important fer una crida perquè la gent s'apunta al Consell de la República, s'apunta perquè realment és important, perquè a més és un recolzament molt, molt, molt important a la gent que està actuant en aquest moment i que precisa d'aquesta força. Ja, no som prou 100, perquè em sembla que anem a prop de los 100.000 i hauríem de fer el millor. I jo crec que això depèn potser de cadascú de nosaltres, de reclutar la gent per atraure i perquè estigui reclutada entre el Consell. No, només volia afegir això, que ha de ser per les teves explicacions. És a dir, que si efectivament, per avançar cap a la independència de Catalunya, me sembla que hi ha dos instruments.
un d'aquests dos és el Consell, perquè, com has dit tu mateixa, les autoritats espanyoles no poden intervenir aquí dins. I és molt important que no ho puguin fer. I després, l'altre punt fonamental per tirar endavant el projecte és la mobilització al carrer. És molt difícil per un govern autonòmic que és amenaçat, que sap que segons què fas anirà a la presó o s'inhabilitaran o no sé què. Doncs és molt difícil d'avançar amb aquestes condicions. En canvi, des del carrer, des d'Europa, amb el Consell, jo em sembla que tenim aquí els dos instruments que ens han de permetre d'avançar. Totalment d'acord amb el que acabes de dir, sí. Respecte al tema d'un consell local, ha quedat clar que el que podíem fer aquí a Amèrica, per exemple, és una delegació. Sí, sí, sí. Diguem que... veiem, pensem també que és una institució nova, eh? És a dir, que també és interessant que sapigueu que és una institució que funciona, com ja ho he començat a dir, de baix a dalt. És a dir, que si s'han creat delegacions és perquè ho hem demanat. Jo me recordo ben bé fa un parell d'anys, quan vaig pujar a Waterloo i que em vaig trobar amb el Toni Comín explicant-li què volíem fer i en aquell moment encara no ho tenia massa clar, però la cosa va anar, com diria, la salsa va començar a prendre. Doncs no, interessant, perquè, torno a dir, és un funcionament de baix cap a dalt. Doncs si a nivell d'un país o de dos països o d'una comunitat més important d'Amèrica Llatina, jo, diguem que tal com és estructurat actualment el Consell per la República, seria més aviat una delegació, exacte, sí. Sí, sí. I això que deies, no? Perquè, per exemple, avui tenim la notícia de que el Tribunal Superior de Justícia a Catalunya ha tombat el toc de queda que proposava el govern de la Generalitat i ha quedat en 19 municipis. Són els jutges que governen a Catalunya. Són els jutges. Llavors, hi ha uns límits evidents al govern autonòmic. No? I el Consell, per altra banda, que estàvem just ara en un programa amb la Marta Coelho, que és aquí ara, no sé si les arribarà a sentir, que és catalanòfila. Els catalanòfils també s'hi poden apuntar, no? Que és una cosa, també és voluntària, no? Segons la... I ell podria ser del Consell, no? Se'n podria fer ella també. Tothom hi pot ser en el Consell, sí, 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 tant que sí. I fins i tot pensar en candidats, eh? És a dir, que els candidats que actualment, el que deia, hi ha una circumscripció que és Mont, doncs, de moment hi haurà dos representants, dos elegits que són d'aquesta zona Mont. Els candidats, la tria de candidats, es poden presentar fins al... començar el 22... Veiem, això dic que una mica de memòria, però de moment encara no s'ha convocat les eleccions. Les eleccions, si seguim el que s'ha previst, es convocaran el dia 22, és a dir, d'aquí pocs dies. Doncs el dia 22 comença... com diries, es convoquen les eleccions i a partir del 22 els candidats tenen 15 dies per presentar-se. O sigui, encara no sabem qui seran. No, perquè la primera cosa és convocar les eleccions, que encara no s'ha fet, farà el 22. Sí, sí, sí. Canviant molt de tema, veig que, no sé si ja ho veig, però tinc una notícia de fa uns mesos, que ets president o que series president de l'associació Casa Macià. Ens ho pots explicar una mica en què consisteix? Bé, sí, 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 sí. És una cosa... projecte? No és una acció del Consell, que sigui clar, això és una cosa diferent. Però, malgrat tot, concerneix també Catalunya i la cultura catalana. Bé, per ho explicar de manera senzilla, la Casa Macià, si voleu, és la casa a partir d'on Francesc Macià va organitzar el seu intent d'alliberar Catalunya per les armes.
es parla també de complot. La cosa va fracassar, però va en aquell moment va tenir un, com diria, una repercussió mediàtica a tot el món i de fet va ajudar molt a fer comprendre la causa catalana. Doncs totes aquestes operacions que va organitzar el president Macià, en fi, el qui serà més tard, president Macià, en aquell moment no era president, doncs es va fer d'una casa que es diu, nosaltres l'hem batejat Casa de Macià, però de fet es deia Vila de Nisa, i a partir d'allà doncs organitzava, feien els plans i van organitzar tota aquesta operació d'alliberament nacional. Doncs aquesta casa era la venda. Ja sé que és molt lluny, però aquesta casa es situa a una comarca de Catalunya Nord que es diu el Vallespí, que és una comarca de muntanya ja, i feia ja mesos i anys que aquesta casa era a la venda, i clar, hem tingut por que representi evidentment un patrimoni molt important per la història de Catalunya, que no arribi pas el primer turista aquí, que es comprés la casa i que perdéssim doncs aquest patrimoni. I doncs la compra de la casa que hem fet era primer de tot perquè aquesta casa no se'ns escapi. I ara doncs s'està muntant un projecte de centre d'interpretació, un museu amb totes les tecnologies modernes. Bé, doncs se'n vol fer un museu, un centre d'interpretació en aquesta casa mateix on Macià va planejar doncs la reconquesta de Catalunya. És aquest el tema, és molt interessant perquè vull dir, hi ha el tema de Macià, però nosaltres en volem fer una cosa més, com diria, ampliada cap als temes de la resistència i cap al tema de la solidaritat entre catalans del nord i catalans del sud. És a dir, que aquesta casa Macià, de fet, serà connectada amb una xarxa d'altres museus i de llocs d'interès cultural d'aquest tipus. Això tot just comença, De moment és tancat, Ja estan treballant arquitectes, els projectes, diguem, els primers estudis d'arquitectes ja són fets, ja tenim una línia clara de quines són les prioritats, però, diguem, obert, que sigui obert al públic, caldrà esperar un bon any, abans que sigui obert al públic. No, però felicitats, això. Sí, doncs, important. I són fets que fan pensar en el que estem vivint aquest temps, Sí, és que la cosa... Per nosaltres és molt interessant perquè encara una vegada funcionem amb catalans del nord i del sud volem que la població se l'apropiï a aquesta casa i doncs farem una crida popular perquè la gent pugui participar en el projecte. De moment és un empresari que ha comprat la casa, però evidentment això tindrà després organitzar això sota forma de museu i o tindrà un cost, doncs voldríem fer una campanya de subscripció pública i que la gent pugui fer una aportació, encara que sigui petita, que sigui una cosa que la gent se l'hagi apropiat. Molt bé. Gran efecte. Ja, fins a dia. Maco. En Santiago Barreiro també vol parlar. Hola, ¿cómo están de nuevo? Muy bien, gracias. Solo para hacer un poco de publicidad para el tema de que estoy buscando la ventana. El consell. Exacto. Es muy fácil, acabo de hacer todo el proceso hasta el final. Y a ver si lo puedo poner más grande. ¿Ya te has fet el consell, Santiago? Ya. Muy bien. Como tres minutos literal. Tres minutos literal. Muy fácil de hacer. Muy fácil de hacer. Los tres pasos son tal cual. O sea, pones tu nombre, tu clave, luego pones
los datos completos, dirección, todo lo demás. Finalmente paga los 10 euros y listo. Así que muy fácil, ¿eh? ¡Ostras! Ahora, perdón, ahora toda la información te arribará a través del correo electrónico. Sí. Todo el tema electoral, caldrá mirar en aquests dies i potser ja t'ha arribat coses d'informació del Consell que t'arribarà per mail. Amb el mail que tu has posat, evidentment. Però Santiago, m'has emocionat. No, no, realment és molt fàcil. Nosaltres que això ho fem al mercat, el que acabes de fer, és a dir, ho fem amb mòbil, no, ni tenim l'ordinador, amb el mòbil entrem les dades i fem inscripcions, vull dir, no hi ha cap dificultat. Uf. Doncs jo crec que aquest... No sé si hi ha més preguntes. Més preguntes? Aquí d'en Patrick vol repreguntar. Patrick. Doncs, precisant, de fet, un problema un dels impulsors d'aquest recurs va ser el propi ministre d'Educació Nacional, Jean-Michel Blanquer, que està liderant una política de destrucció de l'Educació Nacional i que totes aquelles disciplines que no són, des d'un punt de vista liberal, rendibles, doncs els menyspreen, els hi mostra menyspreu i doncs ni parlar de les llengües dites regionals. Doncs, si no, doncs he entès molt bé la teva resposta, però diguem, suposem que això arriba a passar. Quina segons tu, que suposo que per la resposta és més sabia teva que el pas del propi Consell, segons tu, un cop integrada a una Catalunya independent, la Catalunya Nord tindria en un primer moment una situació transitòria similar a la de l'Aran amb l'Alt Pirineu, i en aquest cas seria amb les comarques gironines, o entraria directament com una entitat pròpia, una vegueria pròpia, una regió pròpia. Sí. No, francament, no, ja m'ha fet la pregunta, no sé què, no ho sé. Honestament, no, és que amb la teva pregunta ja ens posa en una situació que de moment encara me sembla una mica lluny, doncs jo sóc molt pragmàtic, és a dir, que m'agrada avançar pas a pas i veure les coses com evolucionen. És per això que t'he fet una resposta que era de dir, bé, abans d'avançar massa, potser fem adhesions, fem que la població de Catalunya Nord vegi l'interès a formar part d'una Catalunya independent, i això arribarà perquè és amb la, diguem, amb la lògica de les coses. Però jo no estic ara en posició de dir que si hem d'entrar en l'Alt Pirineu o com a comarca gironina, no et sabria dir això, francament. Jo, en tot cas, a nivell de geografia, és evident que ens assemblem més prop de les comarques gironines que no pas del Pirineu. Però dos coses. Jo tenia unos azules que no los veo. Segunda, antes de que me olvide. También por aquí hay una cosita negra donde se pone esto para que simule. Sería dins de Catalunya, les comarques gironines, serà això. En aquest sentit, la meva paraula de citar l'Alt Pirineu. Si és clar que la nostra possibilitat... Així com una cosita negra. ...com les comarques gironines, però de fet he citat com a exemple l'Alt Pirineu... No, negro. Amb la realitat política de la situació a casa nostra, hi ha formacions polítiques per poner esto, que demanen un estatut especial, una autonomia, però això dins el marc francès.
perquè els xiquits són molt xiquits. Els partits polítics catalans o catalanistes igual, bé, no arriben a representar el 5% de la població, és a dir, que políticament estem molt lluny del que es necessitaria per pretendre entrar en una, veus, a formar part d'una Catalunya independent. Jo, és el meu somni, el que dius, però de moment ho veig bastant allunyat. No, la situació actual no em permet pas ara de fer plans d'aquest tipus perquè els trobo una mica fora de context, si vols. És que un exemple d'això és que malauradament la capital, Perpinyà, està gestionada per una ciutat i havent viscut a prop de Marseille en una ciutat vitrona, que ha tingut 5 anys i mig de Front Nacional. Sí, veiem, que també les coses han de ser clares. No sé tothom si entén el que és el Front Nacional. No ho entén tothom. Doncs, de fet, Perpinyà, la ciutat, Perpinyà, és actualment governada per l'extrema dreta francesa des de fa un any, més o menys, una mica més. Un any, eh? Doncs, evidentment, això no ens ajuda pas, però tampoc ens hem de... què diria? Va ser una elecció molt particular, molt poca gent va anar a votar perquè hi havia la Covid, perquè hi havia tot això, però aquest partit d'extrema dreta francès que actualment governa l'Ajuntament de Perpinyà no fa pas més vots avui que feia fa 30 anys. És a dir, que fa 30 anys i més que aquest partit representa 30%, globalment 30% de la població. Bé, aquest cop li ha sortit bé la cosa i amb aquest 30% han arribat a guanyar l'Ajuntament de Perpinyà, però no, tampoc no pensem que ara, últimament, la cosa s'hagi capgirat i que de cop Perpinyà s'ha trobat ultradretista. Vull dir, aquest percentatge d'electors de l'Assemblea Nacional, vull dir, malauradament, hi són des de fa molt de temps. I per determinar, i ara aquí determino, de fet, un altre exemple, en la regió PACA, la regió de Marsella, que es deia que les regionals s'havien de guanyar fàcilment Marianne i per Front Nacional, al final, Mussolini ha fet una bona remuntada i ha guanyat, crec, 57 contra 43, o sí. El que acabes de dir també, no sé si és massa... Bé, és política francesa, això, però efectivament... aquest partit d'extrema dreta, abans de les eleccions regionals i departamentals, bé, regionals per parlar senzillament, es pensava que aquest partit guanyaria moltes regions o departaments. Bé, el resultat de tot això és que no ha passat. Finalment, aquest partit d'extrema dreta ha fracassat completament amb les eleccions regionals. Quan en canvi, a nivell, diguem, d'estat francès, representen un nombre de vots, me sembla, el primer partit o el segon després del partit de Macron. Vull dir, és molt curiós el que està passant amb aquest partit, perquè a vegades dona resultats inesperats i a vegades, quan tothom se pensa que ja han guanyat, finalment acaben perdent. Doncs... La política actualment a França és una cosa en plena mutació. Agafaré dos exemples. Els partits tradicionals d'esquerra o de dreta, és a dir, el Partit Socialista o el Partit Les Républicains, que és la dreta clàssica, han passat a ser partits residuals. És a dir, aquests que governaven fins ara s'han fet completament escombrar i ara hi ha dos partits en nombre de vots que sembla que s'han imposat. És el partit de Macron, la República en Marxa, i el partit de Marine Le Pen, que és el Rassemblement Nacional. Bon, no sé, potser això és una mica... no sé si tothom arriba a seguir, però... la política francesa és molt... amb una fase de mutació, actualment. Tot el que passava fins ara de manera tradicional ha basculat completament. No, els partits tradicionals quasi bé han desaparegut i han aparegut aquestes formacions d'extrema dreta o bé del president actual, la República en Marxa.
Tampoc sóc un gran especialista de política francesa. Molt bé. Us han canviat el nom de Perpinyà, ja no li posen la catalan, no? No van treure. Arrempant, no? Sí, ha tret aquest subtítol, sí, Perpinyà en català, no sé si. Sí, sí. Que sempre era... Li han posat una collonada, eh? Perquè no només han canviat el nom, en fi, no només han tret la catalana, és que a més han posat un logotip que és un logotip de tipus medieval que dona la impressió que Perpinyà és una cosa del passat. Es veu Sant Joan, amb muralles al fons, com si ens trobéssim a l'edat mitjana. Sí, i allà on vivia abans, a Plus de Masia, a Vitrola, on va governar també el Pol Nacional, abans, fins abans que arribessin, hi havia la tradicional bandera provençal dels comtes de Barcelona. Doncs la van substituir per la bandera dels comtes de la casa d'Anjou. Dels morfos d'Anjou, d'una espècie de blanc, dels nis, groc, etc. Quan han sortit, han trobat la de debò, però vull dir, pensar per coses com aquestes i de fet, també les forces pujants, el dins de l'esquerra ja no és el Partit Socialista, és la França Insoumise que passa per davant del Partit Socialista, que la França Insoumise va arribar primera a la presidència de Marseille, que no es feia des del marxé en 81, i que de fet el problema de la França Insoumise, entre d'altres, també a més de la detenització del PS, que fa tot per diabolitzar, i la manera de la França Insoumise és també aquest sistema institucional que afavoreix que hi hagi sobretot dues, i potser la tercera, la tercera, però sobretot dues forces. I en aquest moment, aquestes dues forces a nivell nacional, etc., Macron i Le Pen, i tot el que fa en l'àmbit mediàtic, que fa perquè no hi hagi un gran canvi, i que al final la puja, la força de posicionar convé als grans, convé a l'ordre establert, de fet, és l'ordre establert puríssim, una mica com el Vox, al final, convé al Partit Popular i al Partit Socialista, perquè permet al Partit Socialista fer una espècie de crida a l'unió sense haver de justificar per què fa el contrari de que predica en campanya i que intenta així donar una espècie de posició social a nivell electoral a unes polítiques de centre d'etat. Sí, sí. Jo, bé, no sé si hem d'entrar massa, però sí, sí, completament d'acord. Una cosa que no hem dit i que malgrat tot em sembla important de subratllar és que hi ha una força política emergent a l'estat francès i també a gran part d'Europa, que són els ecologistes. No n'hem parlat i sembla important de recordar. Els ecologistes han guanyat ajuntaments importants i podria ser una sorpresa també per les pròximes eleccions presidencials que arribaran d'aquí un any, menys d'un any. Doncs veiem, vull dir, hi ha moltes incògnites, amb aquestes eleccions. Jo em sembla que aquesta idea de dir d'entrada, bé, de totes maneres serà una lluita entre el partit d'extrema dreta i el partit de Marine Le Pen, el partit de Marine Le Pen i el partit de Macron, jo em sembla que això no passarà. Sembla que sortirà una cosa que no s'havia previst perquè finalment la política no es limita pas a aquests dos partits. Moltes gràcies, Jep. Si no hi ha preguntes més d'última hora, i és una mica tard també, aquí a... no sé si ets a Perpinyà mateix. O... Jo sóc al Vallespí, però l'horari... Al Vallespí. No, però tranquil, sí, sí. No estic de vacances, sí, sí, encara. Puc cap problema. Puc respondre doncs moltíssim... que tingueu, cap problema. No, però potser ja acabarem el programa formal i més aviat després podem passar l'off the record. Molt de gust. Okay. Ha estat un gran gust tenir-te aquí. Moltíssimes gràcies i ho recomanem que ja veieu, podeu fer com el Santiago ara en un moment que ja s'ha fet, s'ha inscrit al Consell. Doncs bé, ja ho sabeu.
Moltíssimes gràcies. No, no, gràcies a vosaltres. Ha sigut un gran plaer de participar al programa. Gràcies. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.tv.